faig, com es diu el que feia, Molt bé, vengo. Maestro, no oblides això. Que l'altre dia va mirar. Ui, cuidado. Pues Jordi per aquí, que és més fàcil. Ui, Que ara estic esperant. No fa falta. Sí, però vingues amb molt llarg. Per tirar-me el container. Tio, que t'esquitxes. Jordi. Ah, puta! Tio. I ara ve l'humor, mira això. Bernat, vigila, Cuidado. Hem de gravar el Mengo, Jordi. Ara... No, Entra per aquí, per aquí. Ah, vale. M'ha estat l'escala. No, què fas? Està escalfant. Està escalfant. Veu, el primer pla guapo, està? Bé, que truco la Vanessa... Ah, merda, tens el meu mòbil. Ole, és un honor, l'Oriol Pisos ha aixecat l'honor de... El peu. És que l'últim cop que vaig entrar al Petall vaig veure un duendecillo verde. No hi ha cap, No pot. No pots, un marit. Que no puc entrar aquí, xaval, que pensi que no soc en Bruce Lee. No soc en Bruce Lee. No hi ha cap, tio. Bé, que no puc, passava serà, que no puc, xaval. No era molt d'arxell meu. Aquesta puta merda, tio. Hola, sembla la que ve de Bruce Lee, xaval. Ui! Ara flipareu, xaval. Ara flipareu. Creu que no puc pujar un puto container de merda, Estem al jersei, va molt millor. Creus que no puc pujar un puto container de merda? Aquest és el que va utilitzar Bruce Lee al McKinley, Xaval, mira la samarreta que diu. Mira, ¿qué diu la samarreta? Yo no soy tonto. Es mejor... Mira, torna a posar. Es mejor estar callado y parecer tonto que hablar y despejar las dudas definitivamente. Però no diu que jo faci arts marcials, Molt bé, No, doncs però parles massa. No parlis per si un cas. Nosaltres sabem que ho pots fer. Espera, un moment, que us gravo amb el soroll preferit. Hola, vinga. Va, Mengo, manica. Una cosa per això, ja que hi ha 4 mòbils, vull una melodia pel Gerard. No, que no podem. No. Ara, sí, la melodia. La necessito. Vinga, Mengo, de cap, tio. Però la necessito, espera't. Quina cançó vols, va? Sí. Algo de Catalunya, tio. Va, tio. He vist la càmera de Catalunya memòria. per motivar-me, tio. Jo soc independent. Au. També per veu. Sí, buites, va, tio. Va, Mengo. Allà? Gerard, tio, espera. Què, Gerard? Què esperes? Tothom firmant. Espera't, atacar, espera't. No pares. Tio, per la melodia, tio. Algú té una senyera, no? Espera.